acostuma a portar sempre algun grup musical abans dels mítings. I últimament es cullen músiques bastant tradicionals, diguem-ne així. Som a Granollers. Encara no es veu ni Oriol Junqueras, que sí que l'hem vist en algun moment, però ara mateix ha desaparegut, i Gabriel Rufián, doncs tampoc l'hem vist encara. La presentadora de l'acte avui és Ada Parellada, la cuinera. Aquí veiem algunes cadires, bastantes buides encara, i l'acte està a punt de començar. Per tant, entenem que o la cosa millora o podem dir que potser hauran punxat una mica en aquest acte a Granollers. Aquí els periodistes, els meus companys, fent veure que treballen.